Au, a dormir. Elle n'a sur la tête, Dembélé, Dembélé, ah. Eh, eh, eh. Crochet est tombé, Dembélé, Dembélé, ah. Durant l'exhibició de futbol que va donar Ousmane Dembélé contra el Real Valladolid, vaig publicar una enquesta a Twitter amb la següent pregunta. A qui prefereixes, a Julio Salinas o a Ousmane Dembélé? La resposta no em va sorprendre. Un 65,7% preferia al Max Salinas contra un 33,3% que preferia a Dembélé. És un resultat que no em molesta, perquè considero que Salinas i Dembélé són les dues cares d'una mateixa moneda. Els genis són així, costa de veure'ls encara que els tinguis davant dels nassos. Espero que dintre d'uns anys el Barça faci justícia i retiri a la vegada les samarretes d'en Salinas i d'en Ousmane Dembélé. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. El partit. Had to rise up just so they could see me. Tercera jornada de la Lliga Santander. Futbol Club Barcelona, Real Valladolid. Barcelona. Spotify Camp Nou, diumenge 28 d'agost, 19:30 hores. Dembélé és titular com a extrem esquerra, acompanyat a la davantera per Lewandowski i Rafinha. Victòria del Barça per 4-0. Si vols saber qui va marcar els gols, pregunta-li a Jordi Grau, fes el favor. Recital d'en Dembélé, especialment en la primera part. SofaScore li dona un 8,6, totalment d'acord. A l'1x1 del diari Esport li donen un 8 amb l'apel·latiu juguetón. Molt bé. No diré per què utilitzo a casa meva el diari Esport, que no vull que en tanquin el xiringuito. Sí, xiringuito, Virgili, he dit xiringuito. De les botes de Ousmane surten les assistències decisives pels gols d'en Lewandowski i d'en Pedri. Ousmane xuta en 4 ocasions. Un dels xuts va impactar amb tanta violència al pal llarg de la porteria que alguns sismògrafs van captar la vibració. Al minut 82, Xavi el canvia per Ferran Torres. Ja era hora de que Ousmane rebés una ovació com mereix per part del Camp Nou. Malgrat això, no m'agrada que el tregui al camp i per això torno a demanar la dimissió del tècnic de Terrassa i que se'n torni al Qatar. Atenció a la dada. Segons Dani Senabre, solament Messi iguala Dembélé en assistències durant l'any 2022. Atenció a la dada. A veure, compte que el Dani Senabre és bastant flipat també, no ho perdem de vista. Solament he de veure la foto de perfil que té a Twitter. Sembla Enrique Bunbury en un dia dolent. La polèmica. Això deia en Hristo Stoichkov d'en Ousmane Dembélé al gener del 2022, durant la polèmica sobre la seva renovació. Este partido, 108 partidos lesionados. Es culpa mía. 18 goles, 16 asistentes. 140 millones más variables. Me pregunto, yo me impliqué como extranjero para saber qué es Barcelona. Sabía la época de Kubala, de Carrasco, de Hansi Krankl, de Lineker, de José María Baquero, de Julio Salinas, de Alisanco. Sabía la historia de Barcelona. Y tú jamás entendiste qué es Barcelona, te lo dice Hristo Stoichkov. Si no quieres estar en Barcelona, por lo menos no manchas en el escudo. Deja la camiseta ahí tirada y dice, mira, señores, me voy. Muchas gracias por estar 4 años y medio engañando a la gente que sabes de jugar fútbol. Te le dice yo, porque yo jugué en esta posición. Y tú nunca te implicaste de saber en esta posición qué han jugado los jugadores. Hristo, Macu, au, a fe muy xoni y a dormir. ¡A dormir! En la surdente, Dembélé, Dembélé, Crochet est tombé, Dembélé, Dembélé, L'outfit en Xavi. Xavi torna a repetir outfit, samarreta negra i pantalons blancs. Estem parlant d'uniforme o de la roba de la sort d'en Xavi? També s'ha de dir que amb aquests pantalons no se li marcava tant el paquet com els que lluïa la jornada anterior. Potser ens va escoltar. Ara bé, en el duel d'outfits amb Pacheta, l'entrenador del Real Valladolid, perd per golejada.
Si amb el seu outfit Xavi sembla un agent immobiliari júnior, Pacheta amb el seu polo blanc, despentinat, suat, pantaló texà blau, semblava que venia de fer una paella a una barbacoa amb els amics boomers. Victòria justa per Pacheta. La dada. Segons el Mundo Deportivo, el dia que Dembélé va arribar al Barça, el ja mític Samuel Umtiti va escriure al seu Twitter: "Benvingut, mosquito!" Usman no sabia per què Umtiti li deia així. D'aquesta manera, va ser el propi exjugador del Barça qui va descobrir els motius. Per mi és el mosquito. La seva cara em va fer pensar en aquest nom i també la seva velocitat i l'agilitat quan corre amb la pilota. Seguint el raonament de l'exjugador per posar noms, per la seva cara i també per la seva velocitat i agilitat amb la pilota, per mi Umtiti és el koala.